aquest és un repte superinteressant a treballar, és aquest de la idea de plantejar millores en eficiència energètica dels habitatges per reduir el consum d'energia, però per un altre factor molt important també, que és per incrementar els nivells d'habitabilitat. N'hi ha moltes vegades que amb tots els temes lligats a la vulnerabilitat, molts dels habitatges i els edificis que ens trobem són edificis que, a part de tindre uns grans consums d'energia, són edificis que tenen una habitabilitat baixa. I per tant, avui tenim aquí a 3 ponents que ens ajudaran a donar resposta a aquesta necessitat d'aconseguir incrementar l'eficiència energètica dels edificis per reduir el consum bàsic de l'energia i que amb aquest consum bàsic li puguem fer front. Per això aquí tenim a 3 persones força interessants: la Joana Ortiz, que és de l'Institut de Recerca d'Energia de Catalunya, el Joan Canó, de l'Agència d'Energia d'Osona, i el Josep Linares, que és el director operatiu de rehabilitació i millora de l'habitatge. Jo crec que tots 3 ens poden fer una definició de criteris força interessants. Quan vulguis, Joana. Bona tarda. Primer de tot, agrair la vostra assistència i l'organització d'aquest congrés. Realment tot un èxit per ser la primera edició. I jo vinc de l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, treballo concretament al grup d'energia tèrmica i edificació, i des d'aquest grup treballem, entre d'altres aspectes, l'eficiència energètica als edificis, i el que parlarem avui concretament dels habitatges. L'enfoc que li donem des de la nostra línia de recerca és no només centrar-nos en aspectes energètics i potser econòmics de l'eficiència energètica, sinó al final intentar focalitzar-ho des del punt de vista del confort dels usuaris, que és al final l'usuari final o la persona que acabarà utilitzant aquests edificis. I si els edificis no cobreixen aquests requisits, al final s'acaba consumint més energia de la necessària, i en el nostre cas o acabem tenint problemes de pobresa energètica o de salut, com veurem a continuació. Una mica el context, que ja s'ha parlat molt al llarg del dia, però remarcar que tenim un parc d'habitatges molt envellit i que, a més, la gran majoria està construït abans de qualsevol normativa tèrmica edificatòria. Veiem que en aquesta gràfica la gran majoria dels habitatges són anteriors als anys 80. A partir de l'any 79 va ser quan va aparèixer la primera normativa tèrmica, per tant la majoria dels habitatges estan construïts sense cap tipus de condicionament tèrmic. I si en aquesta situació d'un parc envellit li afegim la situació econòmica vulnerable que s'ha agreujat en els últims anys, llavors patim o tenim la possibilitat de patir problemes per mantenir l'habitatge en condicions adequades de temperatura. Això no estic dient cap cosa que no s'hagi comentat abans, però el que trobo que és interessant és veure com aquests dèficits en l'habitatge acaben creant conseqüències a la salut de les persones. Després d'una intensa revisió bibliogràfica i de dir que hi ha molts estudis que ho estan analitzant, i de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, està constatat que certs problemes d'habitatge, com per exemple temperatures fredes, acaben tenint una conseqüència directa sobre la taxa de mortalitat addicional a l'hivern, tenen una conseqüència en problemes de malalties cardiovasculars, en malalties respiratòries. Si ens centrem en problemes amb l'habitatge amb temperatures altes a l'estiu, també està demostrat que la taxa de mortalitat a l'estiu augmenta, també novament malalties cardiovasculars, malalties respiratoris, problemes de fongs i d'humitats també creen problemes respiratoris, problemes a la qualitat de l'aire. Normalment parlem de problemes de contaminació atmosfèrica a l'exterior, però també aquest problema es dona dintre dels habitatges per una mala ventilació, per un mal condicionament de l'aire. Això també acaba tenint conseqüències en problemes respiratoris, problemes cardiovasculars, etc. També podem tenir problemes de soroll i és important implementar mesures per evitar aquests problemes i al final acabar tenint perquè aquests problemes creen un problema a la salut de les persones. Des de l'IREC hem fet diversos estudis, però un dels estudis que hem fet és analitzar diferents paquets de mesures d'eficiència energètica, principalment centrant-los en la part de l'envolupant de l'habitatge, que és millorar l'aïllament de la façana, millorar les finestres, millorar la coberta, amb l'objectiu principal de millorar el confort tèrmic de les persones. En aquesta gràfica que tenim aquí, l'eix de les X... Quin és el...
Aquest eix d'aquí tenim representat el disconfort tèrmic, quan representa el percentatge del temps que les persones es troben en unes condicions de temperatura inadequades al llarg de l'any. Llavors, aquest punt d'aquí representaria el meu habitatge, un habitatge construït abans dels anys 80 sense cap tipus de condicionament tèrmic. Veiem que estem al voltant del 30% del temps en condicions inadequades de temperatura. La resta de punts representa el mateix habitatge amb diferents mesures d'eficiència energètica. L'hem anat millorant per tal de reduir aquest disconfort i podem veure que podem assolir amb algunes combinacions d'aquestes mesures d'eficiència energètica nivells que estan molt pròxims als llindars de confort. S'estima que si estàs al voltant del 20% o per sota, llavors estàs en unes condicions de confort adequades a la teva llar. Llavors, tenim tot aquest conjunt de paquets de mesures d'eficiència energètica que ens permeten, sense la necessitat de calefacció ni refrigeració, acostar-nos molt al confort als habitatges. Què passa? O quin és l'inconvenient? Que també es tracten són conjunts de mesures que requereixen una inversió més elevada, ja que al final estàs actuant de forma integral sobre la rehabilitació energètica del teu habitatge. Però sabem que amb un conjunt de mesures d'eficiència energètica podem millorar considerablement el nostre confort tèrmic i, per tant, reduir la nostra demanda energètica. Si això ho combinem amb els equips, els sistemes que cobreixen aquesta demanda energètica i ho comparem amb els costos globals és un indicador econòmic que es proposa des de la Comissió Europea per fer avaluacions econòmiques a llarg termini. Al final, els habitatges són elements que tenen una vida útil molt elevada, llavors cal fer un anàlisi econòmic també a llarg termini. Llavors, aquests costos globals inclouen, està fet a 30 anys, contem tots els costos que generem en 30 anys i comptabilitzem energia, inversió, reposició, manteniment, tots els costos que em genero al meu habitatge. I ho comparem novament amb l'energia que consumeixo a casa meva. Calefacció, refrigeració, il·luminació, electrodomèstics, al final la factura que jo rebo a casa meva cada dia. I aquí tenim, aquest és el meu edifici sense cap tipus de mesura, tal qual, i cada un dels punts que apareixen aquí també novament començo a combinar mesures passives, mesures d'aïllament, la façana, etc., amb canvi de caldera, millora de la il·luminació, etc. I veiem com aconseguim passar d'una classe energètica E, que era el meu edifici inicial, fins a una classe energètica A, amb diferents nivells de costos globals. Els costos van canviant en funció de quin sigui la meva intervenció. Llavors, si ens centrem en aquestes mesures que abans havíem dit que m'ajudaven a reduir moltíssim el disconfort, llavors estem en aquest grup de mesures d'aquí dalt. Totes aquestes serien les que requereixen molt poca energia per cobrir les meves necessitats tèrmiques. Llavors, estem en una situació de rehabilitació integral. Aquesta rehabilitació pot assolir classes energètiques A, l'inconvenient és que no són cost efectives, requereixen unes inversions molt elevades. Però aquí estem caient en l'error de fer el balanç econòmic típic que es fa, la inversió que jo em gasto i l'estalvi energètic que assoleixo amb aquesta inversió. I a més, si ja ens centrem en temes de pobresa energètica, aquest estalvi energètic no l'acabaré tenint mai perquè ja parteixo d'uns nivells que gasto poca energia. Llavors, ens cal donar-li una volta a la problemàtica i demanar el recolzament des de part de l'administració pública. Per una banda, des de la nostra visió, per una banda és proposar programes de subvencions però que donguin una fracció de la subvenció molt més important del que s'està donant ara. Al final ara es donen 30-50%, pot ser en els casos d'una major subvenció, però creiem que s'ha d'anar molt més enllà i arribar a nivells de 70% com a mínim en els casos de pobresa energètica, perquè si no és impossible i aquest canvi no s'acabarà portant a terme. L'administració pública també ha d'acompanyar en aquests processos de rehabilitació, explicar-li als veïns per què és convenient per a ells i que no, i
col·laborar-los en la gestió i en el finançament de les inversions. No vol dir que paguin tota la intervenció, però requereix del seu suport. I, per suposat, campanyes de conscienciació per explicar-los per què és beneficiós per ells aquest tipus d'intervencions, quins hàbits poden canviar a casa seva per tal d'utilitzar d'una manera més eficient l'energia, etc. Per tant, és necessari aquest recolzament de l'administració pública, però és important remarcar que al final això també tindrà un retorn cap a l'administració pública, com a mínim des del punt de vista de la millora de la salut de les persones. Hem vist que els habitatges en males condicions poden crear problemes de salut, llavors si nosaltres millorem aquests habitatges hi ha estudis que demostren que acabes millorant la salut de les persones. Per tant, aquí tenim el retorn per part de l'administració pública. Per resumir una mica i contestar les preguntes que em tocava del repte, quin tipus de mesures d'eficiència energètica o millores de l'edifici són més efectives, des del nostre punt de vista, amb l'objectiu de garantir unes condicions adequades de temperatura i amb el mínim cost energètic, implementar mesures passives per millorar el màxim possible el confort tèrmic. Això passa normalment per una rehabilitació energètica integral, que inclouria aïllament exterior a la façana, aïllament interior o exterior a la coberta, segons el tipus d'edifici, i canvi de finestres amb finestres de doble vidre. A més, si actuem sobre les instal·lacions energètiques, és important que l'energia la cobrim amb instal·lacions eficients, com podria ser calderes de condensació, il·luminació eficient i canviar els equips electrodomèstics per electrodomèstics eficients. Entenc que aquest tipus de mesures són més a llarg termini, no solucionen el problema de la pobresa energètica de forma immediata, però sí que cal treballar en aquest àmbit per evitar possibles problemes en un futur. I abans d'acabar només volia comentar que el dia 22 de novembre presentarem a Madrid un estudi que ha estat promogut per la Fundació La Casa que Ahorra, en el qual fem un anàlisi econòmic de com repercutiria la millora de la salut en els balanços econòmics per a l'administració, quin benefici acabaríem tenint. L'estudi estarà disponible a partir d'aquesta data, serà públic a tothom, per la qual us convido a que el mireu. Moltes gràcies. Joan, quan vulguis. Bona tarda. Jo soc en Joan Canó, del Consell Comarcal d'Osona, de l'Agència Local de l'Energia d'Osona. Nosaltres us centrarem en un cas molt pràctic, ho dic perquè aquí hem anat parlant de coses molt teòriques. Nosaltres intentarem ser molt pràctics i parlar d'una zona concreta, d'una comarca de 150.000 habitants de la Catalunya central. Ho dic perquè no parlarem de coses tan teòriques, sinó jo us explicaré la nostra experiència i les nostres conclusions a les que hem arribat i a les que volem presentar avui. Nosaltres allà el 2013 els serveis socials del Consell Comarcal ens van venir a veure a mi i el meu company Gil Salvans per comentar-nos el problema de pobresa energètica que s'estava començant a sentir i a posar una miqueta de moda, i ens van comentar a veure què podíem fer nosaltres a la comarca d'Osona per intentar solucionar aquest problema o disminuir-lo el mínim possible. Aleshores nosaltres vam crear un projecte el 2013, el juny del 2013, que es deia Projecte Niu, amb l'objectiu, primer de tot, d'intentar ajudar aquelles famílies vulnerables que tenen pobresa energètica, amb el segon objectiu intentar reduir les ajudes econòmiques que estaven fent des dels serveis socials del Consell Comarcal i dels municipis de la comarca d'Osona, i amb el tercer aspecte per definir el concepte, perquè el 2013 era una miqueta tot just a les beceroles d'aquest tema. I vam crear aquest projecte. Aquest projecte, com veureu, amb les 4 actuacions que vam fer, que estem portant fent des de fa 2 anys, són molt similars a altres projectes que han sortit posteriorment, que són des de tallers de formació, pràctics a persones vulnerables, a serveis socials, voluntaris que treballen en serveis socials, tallers pràctics de formació en tema d'estalvi i d'eficiència energètica a la llar, visites d'avaluació energètica, per tant in situ, a les llars amb persones amb pobresa energètica,
actuacions energètiques agregades, compra agregades de materials i d'actuacions, i per últim firmar protocols de pobresa energètica d'actuació amb diferents companyies, bé elèctrica o bé d'aigua. Perquè tingueu una mida de les mides que nosaltres som una comarca relativament petita, per tant hem fet bastantes actuacions però d'un nombre reduït. Les més importants evidentment van ser les visites d'avaluació energètica, és el que ens va permetre tenir el coneixement i conèixer el problema de primera mà, no per estudis, no per terceres persones, sinó els tècnics directament. D'aquestes visites hem tret moltes dades i moltes estadístiques. A mode de resum, el més important és que a la comarca d'Osona les persones que estan en situació de pobresa energètica tenen una llar amb un sistema de calefacció elèctrica, la majoria, el 47%, quasi el 50%. Per tant, ja tenim un primer indicador, ens està dient que les persones que tenen a la comarca d'Osona un sistema elèctric de calefacció automàticament tenim molt risc de tenir un problema de pobresa energètica. La segona dada que teníem era que les persones que estaven en aquesta situació no podien, un 60% no podien posar la calefacció. Això també ens donava una correlació que el 53% que té calefacció elèctrica no pot posar la calefacció. Per tant, aquí teníem 3 dades que es complementaven perfectament per fer una radiografia una miqueta de la situació de pobresa energètica a la comarca d'Osona. I per acabar teníem que un 30% d'aquestes persones vivien en un pis públic, d'acord, de la Generalitat de Catalunya. Ho dic perquè abans s'ha comentat que els pisos eren dels anys 80, aquests pisos molts eren del 2000, 2000 i pico. Ho dic perquè situar una miqueta la gent el context en el qual ens trobàvem a la comarca d'Osona. Aquestes són les dades que ens van sortir. Nosaltres vam fer la típica actuació que fa la majoria de gent, la majoria d'institucions, Diputació, ajuntaments, totes les mesures toves que es fan de millores de contractació, bo social, discriminacions horàries, substitució d'il·luminació, gestió eficient de tot el que té la llar. Això ho hem fet tot, aquests són els resultats, un estalvi d'un 21% energètic a les llars, de mitjana, un 27% d'estalvi econòmic, alguns més, alguns menys, depèn de si utilitzaven calefacció o no, és com és evident, i un estalvi econòmic mitjà de 300 euros, alguns 500, alguns 100 euros, perquè depèn de si tenien calefacció, depèn de la potència contractada, depèn del bo social, de moltes coses. Un cop s'ha fet això, que és el que està fent ara la gran majoria d'ajuntaments i de consells comarcals i de diputacions, la nostra resposta era que aquest projecte no solucionava la pobresa energètica a la comarca d'Osona. De fet, només un 10% de les persones que van participar en el projecte han pogut millorar el seu confort, que jo crec que és l'important, és el que quan diem solucionar la pobresa energètica jo entenc és que aquelles persones puguin tenir un confort a la seva llar, com s'ha explicat anteriorment, i que s'ho puguin pagar. Per tant, només un 10% d'aquests usuaris els han pogut solucionar la pobresa energètica a casa seva, després de totes les actuacions. Per què? Perquè hi havia molta gent que segueix, després d'aquesta visita i de les actuacions toves que es van fer, segueixen sense poder posar la calefacció a casa seu, segueixen sense poder pagar les seves factures, per tant, no hem solucionat el seu problema. Perquè a vegades moltes d'aquestes accions es venen com una solució a la pobresa energètica i nosaltres tenim l'experiència de 2 anys i ja us diem que som bastant crítics. S'han de fer, sí, però no és la solució. D'acord? Per tant, quina és la solució a la pobresa energètica a la comarca d'Osona? La mateixa que ens ha explicat la nostra companya, la rehabilitació d'edificis i construccions de nous edificis amb criteris de consum zero o el mínim possible, bé sigui amb rehabilitacions, bé sigui amb instal·lació d'energies renovables. Evidentment, una administració local com el Consell Comarcal d'Osona, ni per competències ni per pressupost tenim la capacitat de fer el que ens estan comentant anteriorment i el que ens comentaran segurament posteriorment. Per tant, què ens vam veure obligats a fer nosaltres per intentar ajudar aquella gent que després de la nostra actuació no havia reduït o no havia eliminat la seva pobresa energètica. El que nosaltres ens vam veure obligats a fer va ser instal·lar estufes per substituir el sistema elèctric de calefacció. Evidentment, si aquest pis o aquestes cases haguessin tingut un sistema d'aïllament, un sistema adequat, no faria falta cap estufa de pèl·lets, en aquest cas, perquè tenim experiències de la comarca d'Osona de pisos fets de manera eficient que no ha fet necessari pràcticament utilitzar calefacció. Però com que no és el cas i com que no és la realitat que nosaltres tenim a la comarca d'Osona, i estic segur que la majoria de comarques de Catalunya, el que ens hem vist obligats a fer és a canviar el sistema de calefacció de pisos que fins ara anaven amb un sistema elèctric de calefacció el qual els usuaris o no podien engegar perquè no podien pagar les factures o bé si engegaven no les podien pagar perquè suposava una despesa superior als 1.500 euros l'any
per pisos de 60 metres quadrats, no de 200 ni de 150 metres quadrats. En canvi, com a mínim, amb una estufa de pèl·lets, en aquest sentit, ells sí que poden engegar, poden tenir el confort, poden tenir una temperatura interior dels 20 graus que comentem o que es comenten a un preu més reduït, inferior als 500 euros. Aquests són els casos que nosaltres sí que hem pogut ajudar instal·lant estufes de pèl·let. Després aquí està el dubte que ens sorgeix a nosaltres o la qüestió que ens sorgeix a nosaltres és dir, això nosaltres ho hem fet en pisos públics, hem pagat les estufes en pisos públics, ara bé què passa amb els pisos privats i què passa amb la resta de pisos públics. D'acord? Ho diem perquè quan es parla d'eliminar la pobresa energètica jo crec que s'ha de parlar en aquest sentit. Segurament podem esperar el 2050 a rehabilitar tots els pisos, però d'aquí allà hi ha una sèrie de gent que està a 5-10 graus a casa seu durant l'hivern, sobretot a la comarca d'Osona, i no els donem una solució. Sí que els canviem tarifes, sí que els reduïm la factura, però segueixen sense poder posar la calefacció per aquesta circumstància. Per tant, nosaltres el primer que hem intentat fer segurament no és la millor solució del món, però sí ara mateix és la més efectiva i la més possibilista, ha estat fer aquesta instal·lació. I la segona mesura que nosaltres demanaríem, que no l'hem pogut fer però estem intentant parlar-ne i demanant-ho, és que parlant específicament dels pisos de protecció oficial de la Generalitat de Catalunya, tenir una gestió i un manteniment propers. Jo sempre he tingut al respecte amb el que han comentat la Joana i el Joan també, jo he tingut sempre un dubte existencial que us vull exposar. A veure, és possible estalviar on no hi ha consum? Aquesta és la pregunta. Estem parlant d'eficiència energètica en llocs on no hi ha consums, no? És possible estalviar? Evidentment, no. Però el que sí que podem fer, encara que no podem estalviar, és educar aquests edificis i els usuaris, els edificis i els usuaris que són vulnerables al clima per evitar aquest disconfort, les malalties que han comentat i morts prematures, com ara veureu també. És a dir, no als hàbitats, als edificis que deformin l'usuari per provocar la seva ruïna física i moral. És la seva ruïna física i moral. Hòstia, parlant, no... Jo avui us intentaré mostrar aquestes evidències personals, que les he viscudes, totes aquestes, d'acord? D'aquesta ruïna, però que s'han de viure i s'han d'entendre per ser enteses i assumides. S'han de viure. Jo les he viscut, aquestes, per tant, us intentaré transmetre aquesta experiència. Jo que soc un... No va? Com deia, jo sempre soc un defensor de Confucio. Confucio deia, me lo explicaron y lo olvidé, lo vi y lo entendí, lo hice y lo aprendí. Us vaig a intentar ensenyar tot això que hem viscut en el món aquest de la pobresa energètica. Però a mi Confucio no me confunde. Tinc molt clar que la millor energia és la que es gaudeix sense consumir. No hi ha cap mena de dubte, la que es gaudeix sense consumir. A través de què? Doncs a través de l'envolupant tèrmica, no hi ha cap mena de dubte. L'envolupant tèrmica és una eina energètica, és una eina, i això ho hem de tenir molt clar, sobretot els tècnics, energètica que interactua amb la variabilitat cíclica del clima, el clima és variable cíclicament, per generar confort, salut i eficiència energètica. Per tant, jo ara, com veureu, em centraré en el que considero que és l'envolupant tèrmica. Perdoneu, però... Sí? D'aquí el títol de la meva ponència, educar i vestir, i ara explicaré què és per mi educar i vestir, hàbitats i usuaris vulnerables al clima. Primer fer una definició, fixeu-se, la causa i conseqüència de la pobresa energètica és l'hàbitat vulnerable al clima, no hi ha cap mena de dubte. I aquí això representa un problema endèmic, la pobresa energètica, no és d'ara, sembla que ara últimament es parla molt, jo l'he viscuda fa molts anys, jo vaig decidir no fer mai obra nova quan vaig estudiar, després d'acabar, i només dedicar-me a la rehabilitació. Jo
soc arquitecte tècnic, però en realitat jo em defineixo com un bomber de l'edificació, d'acord? Estem per apagar focs, estem per rehabilitar aquest parc d'habitatge. I després significa un problema, la kilovatodependència, el que jo dic als jonquis del quilowatt, d'acord? I això no sempre és un problema, també és una oportunitat, d'acord? Però bueno, aquest hàbitat vulnerable genera, fixeu-vos, genera el que jo dic que és el càncer de la pobresa energètica, no? És el síndrome de l'hàbitat malalt, el disconfort, la insalubritat, la degradació de l'hàbitat. Per què? Per una gestió ineficient de l'energia. Però tenim el bitxo, d'acord? El bitxo és el que jo dic que som els usuaris som el bitxo. I sempre es pregunten, no? Però què és això de l'energia? Si no la veig. És veritat, l'energia no es veu, no? L'energia no es veu, però se sent, es pateix, d'acord? El confort. I a més es pateix, que és la insalubritat. Però a més es necessita, d'acord? I aquesta és la nostra funció, això és el que jo dic de les estratègies passives, no? Per tant, el que sí que ens diu aquest usuari és activa-la, no? El problema és com l'hem d'activar. Tenim solucions correctives, que és el que habitualment ens hi dediquem, jo què sé, d'optimització de potències, moltes, no? Però que són transitòries i estacionals. Això per mi no té cap sentit. O, el que està claríssim, que és el futur, el present i el que ens hem de dedicar, que és l'eficiència energètica passiva, les estratègies passives. És una solució preventives que són definitives, d'acord? I primer hem d'explicar, i perdoneu, però crec que és necessari, el que és la demanda i el consum, per entendre el que és l'envolupant tèrmica. El certificat d'eficiència energètica és quina energia primària consumeix en condicions normals d'ús, és el robot. Hi ha un robot que tenim en els càlculs que sap quan ha d'obrir la finestra, quan ha de baixar la persiana, i això és el robot amb el qual calculem l'eficiència energètica. Però la demanda és, com a edifici, tal com estic vestit, o sigui, jo com a edifici, tal com estic vestit, quina energia necessito? Això són les estratègies passives. I el consum és, com a usuari i amb les instal·lacions que tinc, què consumeixo, no? I aquí és on està el tema. L'energia final no només és la demanda partit per al rendiment de les instal·lacions, sinó també per la insuficiència del bitxo. El bitxo és importantíssim. El bitxo, tal com actua en l'habitatge, és un índex absolut d'aquesta eficiència energètica. Per tant, edificis, hàbitats de baixa demanda i comportament de gestió i ús bitxo adequats és la garantia de la lluita contra la pobresa energètica. No hi ha cap mena de dubte. I aquí teniu, com que no tinc gaire temps, m'ho saltaré, però com es comporta un edifici? Fixeu-vos, en verd és un edifici un habitatge en el mateix edifici que està buit i tenim les persianes pujades i les finestres tancades, d'acord? Està 24 hores i veiem com es comporta. Fixeu-vos que es comporta molt millor encara que és façana sud i els altres dos són façana nord. Però fixeu-vos, la temperatura que manté està al voltant dels 30 graus. Això és a Taradell, o sigui, no és un clima d'acord, i això ha sigut ara, en el mes d'octubre. Fixeu-vos el comportament amb el bitxo dintre, no? I sobretot, fixeu-vos en un moment determinat que aquí la temperatura a la nit baixa, evidentment, que és la temperatura exterior, baixa. Aquí, que són els dos habitatges de façana nord, més o menys es manté, però quan puja, que comença el dia, hi ha sol, aquí resulta que els bitxos obren les finestres, deixen tot obert i la temperatura baixa. O sigui, fixeu-vos que el comportament d'un edifici sense bitxo és encara molt millor que el que està amb els bitxos. I després també sabem ocupar i usar els edificis, fixeu-vos, no? Fixeu-vos, són dos habitatges en el mateix edifici també. Els PPMs, la quantitat de CO2. Imagineu-vos aquest que és normal amb la temperatura i aquest, fixeu-vos quines puntes de PPMs té. Aquí té unes quantitats de CO2 brutals. Això és a l'ús. I fixeu-vos, sisplau, edificis quilovatodependents, vulnerables al clima i a l'ús, les condensacions. Les condensacions són el que jo dic que són els vampirs del confort i la salubritat de l'hàbitat, d'acord? Això és salubritat, són els vampirs del confort. Pots tenir un edifici molt eficient, però si tens els vampirs, malament, d'acord? Fixeu-vos a quin edifici, quines unitats amb una temperatura de 11,5 graus.
I després està l'ús. Jo sempre poso aquest exemple, no? La manca d'espai interior, un problema exterior, i fixeu-vos on pengen la roba, no? Aquí hi ha un perill de que pugui caure, o bé un problema interior, i el que fem és estendre la roba en l'interior. I això què vol dir? Condensacions, d'acord? Fixeu-vos el que hi ha aquí, són condensacions. Per tant, un problema, una solució. Fixeu-vos, les condensacions, no? Els vampirs del confort, fixeu-vos aquí. Aquí era un habitatge on teníem una persona amb síndrome de Noè. No sé si sabeu el que és, són persones que han de conviure amb animals. Hi havia 10 persones, una amb síndrome de Noè i 50.000 bitxos per allà voltant, perquè havia de viure en aquestes condicions aquesta persona. Bueno, evidentment, l'hàbitat no està preparat per això, no? Aquí està la resposta de l'hàbitat. I després els ponts tèrmics, importantíssims ponts tèrmics, no? Els vampirs del confort. Fixeu-vos, aquest és un edifici d'una promoció d'un arquitecte que té molts premis, no diré qui és, però això és un pont tèrmic, però això és un aqüeducte tèrmic. Fixeu-vos, això és un aqüeducte, plou, està plovent, fixeu-vos, és un problema d'execució, fixeu-vos, una coberta que està retranquejada, aquí té l'aïllament i en aquest voladiu, aquí, ¿para qué voy a aislar? Impermeabilizo, acueducto tèrmico, d'acord? I és un premi, múltiples premis, el que us he dit, té molts premis d'arquitectura, però bueno, edificio mono, però que no se puede vivir. Per tant, quines són aquestes solucions preventives en la rehabilitació energètica? L'envolupant activada, educar i vestir espais arquitectònics existents interactius amb el clima. Hem d'educar aquests espais pensant que té un clima en l'exterior. O sigui, no podem dissenyar un edifici des de l'interior cap a l'exterior, quan obrim la porta i dir, hòstia, tengo un clima, bueno, pues le pongo una calefacción o le pongo un aire acondicionado. No, això no. Hem d'educar, hem de pensar i dissenyar aquests edificis pensant que fora és un clima. I el clima no és un problema, és una oportunitat quan coneixem que el tenim. El problema és quan no pensem que el tenim. Però com? Optimitzant els sistemes constructius existents, amb estratègies passives, mínimament intrusives a l'interior de les vivendes. Es tracta d'optimitzar el que tinc sense enderrocar, optimitzant el que tinc i sempre des de l'exterior. Mai interactuant en l'interior amb el bitxo. El bitxo és perillós, com jo dic, no? Los usuarios somos muy peligrosos. El bitxo, fora. Per tant, tot el que fem ho hem de fer des de l'exterior. Quan menys entrem a l'interior, millor. Però per què? Per què? Per convertir-los en confortables i sants, amb el mínim cost econòmic i mediambiental i on l'usuari, com us he dit abans, és el veritable protagonista. I sobretot, molt important, informació, sensibilització i formació a l'usuari. El bitxo sensible i proactiu. Per tant, la rehabilitació energètica és això, envolupant i usuari activats. I ara us posaré exemples. Primer aquí, educant els bitxos són el que fem amb els usuaris, que els ensenyem tot el que hi ha. Però molt important, què vol dir vestir espais? Què vol dir vestir aquests espais interactius i confortables? No vol dir això, d'acord? Això és tunejar. Això no és vestir espais. Això és tunejar, d'acord? Tampoc és rebentar o amputar. Nosaltres als anys 80 i pico els primers edificis els vam enderrocar. Lo fàcil és dir, bueno, mira, oye, tengo un problema, lo derribo. No, al final és molt més car, perquè aquí hi ha gent que està vivint-hi, d'acord? No només hem de comptabilitzar el cost econòmic de l'enderroc i tornar a construir, perquè aquesta gent s'ha de reallotjar, s'ha de col·locar en algun lloc, i això té un cost econòmic i social brutal. Nosaltres ja vam veure en el seu moment que era impossible enderrocar. Per això el que intentem és optimitzar. I què és optimitzar sense destruir? Ingeni és que el tècnic pensi que té un problema i ha de buscar una solució. Jo sempre poso aquest exemple d'Itàlia, m'apassiona, fixeu-vos. Un bar que en l'exterior, un restaurant que en l'exterior té una pendent importantíssima i no té per col·locar allà taules. I el que fa, fixeu-vos, és suplementar les potes de les taules, ja no sé ni el que digo, i de les cadires. És ingeni, no? Però això amb la construcció què és? Fixeu-vos, això és un edifici a Anglaterra que fa sol i el vol captar, no? El vol captar, per tant té vidre. Però què passa després a la nit? Quan no hi ha sol, què passa? Doncs me cubro. D'acord? Fixeu-vos, una envolupant dinàmica que s'adapta als condicionants cíclics del clima. Per tant, vestir espais
és aconseguir edificis confortables que gaudeixin del clima evitant que el pateixin els altres. Bueno, i fixeu-se, aquí intento explicar que de vegades pensem que vestir espais és només aïllament. No, és envolupant instal·lacions. Les instal·lacions, jo me olvido d'elles. Envolupant, protegir, reflectir, aïllar, evidentment també, captar, acumular, distribuir, ventilar, dissipar i, sobretot, molt important, l'estanquitat. L'estanquitat a l'aigua i a l'aire. Materials de mínim impacte i manteniment i actuar des de l'exterior. El que us he dit abans, actuar des de l'exterior. Això què és? L'envolupant. Estratègies passives, usuari actiu, instal·lacions les mínimes i eficients i materials ecològics. És un tema que tothom, jo discuteixo, jo soc antimaterials ecològics. Ja sé que ara, hòstia, este tio està xalao. No, jo soc antimaterials ecològics. Jo soc de sistemes constructius eco i lògics. No té sentit col·locar un material molt ecològic en un sistema que no funciona constructiu. Aïllaments que estem col·locant de llana del que sigui, molt ecològic, que acaben caient. Això no serveix. Per tant, materials ecològics, evidentment sí, però sistemes eco i lògics. La posta en obra, la praxis constructiva és la pràctica, és la base de les solucions. I les instal·lacions, fixeu-se, tenim cementiris solars, no? Hem de començar per aquí, no? Bueno, hem de començar a activar totes aquestes instal·lacions. I ara vull posar un exemple de casa meva, no? Perquè al final les estratègies passives s'han d'explicar, però no s'han d'explicar, s'han de viure, i aquesta és una que jo he viscut a casa meva. Protegir i reflectir. Fixeu-se, aquest és el meu despatx, perdoneu perquè soc un desastre, soc molt desendreçat. I bueno, com veieu, sembla ser que tinc llum, sol, que tinc molt bona orientació, doncs ja veieu que no. Fixeu-se, aquesta és casa meva, aquest és el despatx i aquest és el menjador. És un desastre. Són finestres, que les finestres a dalt són correderes i tenen doble vidre, alumini sense pont tèrmic, però la part baixa, tota la part baixa, és un simple vidre de 6 mil·límetres, o sigui, una transmitència 5 i pico. Una autèntica barbaritat. Bueno, passa un fred increïble. I aquí en el despatx sempre havia viscut que arribaven a l'estiu i me moria de calor. I a l'hivern tenia un fred terrible. I en moments pujava la temperatura. Jo deia, hòstia, però què passa aquí, no? Què passa aquí? Bueno, un dia m'hi vaig posar a cantar, no? Això que deia, sol, solet, vine'm a veure, sol, solet, vine'm a veure, que tinc fred. Això amb les meves filles. Les meves filles tenen una filla de 19 i una de 22, que tenen un confort molt alt respecte al meu, no? Jo amb 20 estic bé i ella amb 22. I sempre cantava això, li deia, ven a ajudar-me, vull que m'ajudi aquest sol. I un dia em vaig adonar que hi havia aquesta possibilitat. Fixeu-se que veieu aquesta reflexió, el sol jo el tinc al darrere, però al davant tenia, que ja no el tinc, però bueno, tinc un edifici de color blanc que reflecta, a més, amb vidres molt reflectius. I, bueno, doncs, la meva dona, que també és arquitecta tècnica, sempre em deia que estic xalao, no? M'he tirat aquí moltes hores, aquí tombat en el terra, veient quan entrava, com entrava, amb quina inclinació, en quin moment, i amb això, després de moltes hores d'estudiar que tinc un problema, que era el clima, o sigui, el sol que no el tenia, però que tenia una reflexió, vaig crear un logaritme, d'acord, vaig fer una programació, i vaig col·locar un store, uns stores per cobrir-me en el moment que m'interessava. Fixeu-se, aquí hi ha la reflexió, el veieu, en l'edifici del davant, comença a entrar al meu edifici. El primer que havia de fer és rebaixar, tenia un parquet de fusta que no hi ha reflexió, el vaig treure, vaig col·locar un terra perfectament polit, abrillantat, perquè hi hagués aquesta reflexió. Ara obro la porta, aquí al darrere està el despatx, ara obro la porta i entro en un vestíbul. Fixeu-se que ja hi ha l'entrada i la reflexió en el terra, d'acord? Perquè ja he jugat amb el terra, vull que hi hagi aquesta reflexió. I fixeu-se, ara estic a l'altre costat del despatx, això és una habitació que tinc a l'interior. I fixeu-se, amb la reflexió ja tinc llum al darrere. Per tant, fixeu-se el que he aconseguit. He aconseguit llum en tot l'habitatge que abans no tenia i he guanyat 2 graus de temperatura només aprofitant aquesta reflexió de l'edifici del davant. El problema, quin és? Bueno, no surt aquí. El problema és que per un problema de manteniment
s'està degradant aquesta façana. I els hi pondré una denúncia, no?, per manca de manteniment, perquè m'estan fotent ara. He perdut d'aquests 2 graus 1 grau, perquè s'està degradant. El color blanc ja és negre, per tant no tinc aquesta reflexió. El tema de l'estanquitat, importantíssim el tema de l'estanquitat. Fixeu-se, el tema de les infiltracions, no som conscients. Fixeu-se, jo quan vaig a qualsevol pis, a casa de qualsevol, poso la mà a l'endoll, sempre. Poseu la mà a l'endoll, ja ho veureu. Fixeu-se la termografia, el fred que surt d'aquí. Però bueno, això és un edifici nostre. Posem un anemòmetre i amb la càmera d'aire tenim 6 metres per segon, una corrent d'aire de 21 quilòmetres per hora. Per tant, fixeu-se, és un habitatge que en realitat l'únic que té està vestit únic i exclusivament amb un pla dur, perquè després la cambra d'aire que té després del pla dur hi ha una corrent d'aire de 21 km per hora. I fixeu-se, és veritat, té un pla dur, una cambra d'aire i té un pur. Aquí hi havia una senyora que em trucava i em deia: escolta'm, que aquí tengo más frío, la temperatura es más baja en el interior que en el exterior. Miro el projecte i resulta que el projecte té un pur de 6 centímetres. Senyora, esto es imposible. És veritat, vaig anar allà un dia, me'n recordo que era a prop de Nadal, feia calor, feia sol, estava cara nord, per tant el sol no li tocava, fora estàvem a 13 graus i en l'interior estàvem a 7 graus, en l'interior de l'habitatge. Per què? Perquè l'únic que té és un pla dur, en realitat. Tot el que hi ha a partir d'aquí, amb aquesta corrent d'aire, és zero. I bueno, al final vam aconseguir reduir aquesta corrent d'aire a 0 km per hora, metres per segon. Com? Doncs fixeu-se, entrava l'aire per qualsevol lloc, en els tubs, en les instal·lacions, per qualsevol lloc. I ara poso un exemple. Aquest és un altre habitatge, perquè els que no viviu això no us ho podeu imaginar, el que us deia abans. Fixeu-se. No va. Ho sento, si després puc us ho ensenyaré aquí, perquè és impressionant. No us ho podeu ni imaginar. Després, si puc, us ho ensenyo. I aquesta torna a ser casa meva. Fixeu-se el tema de les infiltracions. Algú veu alguna cosa en aquesta meravellosa fusteria que tinc? Veieu alguna cosa? No, no? Sembla que jo tampoc. Vaig estar molts anys allà i no me'n vaig fixar fins que vaig posar-me al terra a controlar la radiació. Fixeu-se, si hi ha una radiació important i entra a 30 graus i jo estic en el terra, fixeu-se aquí. Ho veieu? I a baix, fixeu-se. Es veu al carrer. Però això dret no es veu. No som conscients, per això tenia tant de fred. És que està absolutament obert. I ja per acabar, vaig ràpid. Això és una obra que hem fet a Can Jofresa, a Terrassa. Diu, Can Jofresa recorta a la meitat la factura energètica. Aquí, fixeu-se el que diu. No sé si lo puedo leer. A ver. Dice, el año pasado pagué más de 100 euros de calefacción en los meses de noviembre y diciembre. Y este año he pagado 54 euros, la mitad. Prácticamente no he encendido la calefacción. Solo los días de frío intenso y apenas un ratito por la noche. En el piso de al lado, el secretario de la comunidad, Antonio López, ha descartado la idea de poner calefacción en su casa. Dice, es que ya no la necesito, dice. El otro día pusimos el calefactor al atardecer y a la media hora teníamos calor. Això és l'actuació que hem fet a l'envolupant tèrmica, d'acord? Hem actuat en aquest envolupant per garantir aquest confort. Ja no necessiten posar, és el que dèiem abans, no necessita posar ja la calefacció. I fixeu-se, hem fet el Camproví, el Lluís Camproví, que és de l'Agència de la Salut Pública, ha fet un estudi de tots els nostres barris. Nosaltres estem allà en edificis des de l'any 85 i aquí a la Paula, Guinagüeta, Trinitat Nova i Verdum, amb 6.600 habitatges, amb 25.000 habitants, han arribat a la conclusió d'aquest estudi, que ara es farà públic, això és de l'avantguàrdia, però ara es farà públic, que s'havien evitat fins a un 67% de morts per malalties, per asma, etc. Fixeu-se, deia, hi ha qui mor per fred estant sota teulada i protegit per 4 parets. És veritat, jo
això ho he viscut. Diu, el simple aïllament tèrmic de les façanes dels edificis pobrament protegits, o sigui, edificis que tenen poc aïllament, que estan poc protegits, són les que generen tota aquesta mortalitat. I ja per acabar, fixeu-se, si preguntéssim al Dalai Lama què és el que més li sorprèn de la pobresa energètica, respondria la societat actual. No hi ha cap mena de dubte, diu, perquè sacrifiquem la salut per manca de diners, d'acord? I quan els té, els sacrifica per recuperar la salut. El resultat és que no viu ni al present ni al futur, viu com si fos a morir, i llavors mor sense haver viscut mai realment. No als hàbitats monos i ineficients que deformin en el temps el bitxo. És així, i això només s'aconsegueix amb les estratègies passives. Bé, crec que han estat 3 ponències superinteressants, que al final el que ens han acabat concloent és que l'important és l'envolupant i realment aconseguir reduir la demanda per després al final reduir el consum o fer-n'hi molt poquet. Llavors ara sí que obriríem un torn de preguntes i... Hola, una pregunta pel Joan. Has comentat que vau ficar les estufes de biomassa amb un cost aproximat d'uns 1.900 euros per estufa. Clar, com vau fer les xemeneies? Les xemeneies són a dalt a la teulada. Les xemeneies no van anar a càrrec nostre, van anar a càrrec de l'Ajuntament, però em sembla que per les 7 tenia un cost de, em sembla que eren 500 euros més unitari per xemeneia. Van a teulada, no van a façana. De fet, va ser la Generalitat de Catalunya que ens va obligar a anar a façana. També una pregunta per Joan. Entenc que a l'hora de rehabilitar els habitatges, a diferència del que ha dit el Josep, no ficam el tema d'envolupant i vam fer només les instal·lacions. No, nosaltres, com he comentat abans, estem totalment a favor. De fet, les 2 fotos que he mostrat eren d'una, la de Tardell, que ja ha comentat, en el qual ells han rehabilitat les façanes, han fet doble façana, amb doble vidre, jo ho pot explicar millor ell, i l'altra és la de Vic, que ja es va crear l'edifici amb un envolvent suficientment eficient i que pràcticament no té consum als pisos. No és que nosaltres no estiguem a favor d'això, al contrari, nosaltres estem 100% a favor d'això i sempre que sigui possible es promou això. Ara bé, aquests edificis que s'estan dient aquí, quan arribaran als usuaris? Per tant, mentrestant, nosaltres no tenim ni competències, ni pressupost, ni diners per fer aquestes actuacions. Aquests edificis, la majoria que són públics no són nostres, com és evident, i els particulars menys. Per tant, mentre esperem la inversió elevada que ens comentaven d'una subvenció del 70% o 80% a fons pels privats, mentre esperem tot això, què fem? Era aquesta la nostra opinió. Nosaltres el que hem fet és, mentrestant, fem el que podem i la solució que ens ha sortit més efectiva pel cost que tenim i pels diners que tenim ha estat instal·lar aquest tipus d'estufes que són de ràpida instal·lació, de baix cost d'instal·lació i de confort ràpid. Que és el millor? No, jo tinc molt clar el que és el millor, que és el que ha explicat ell i el que ha explicat ella, però Sí, hola, bona tarda. Em dic Maria Àngels Negre, soc arquitecta i volia agrair als ponents l'esforç que han fet per intentar dibuixar el perfil de l'actuació més important que podem fer per la pobresa energètica, que és fer-ho des de l'arrel, que és on es produeix el problema. Però m'agradaria afegir un petit detall i és trencar una llança a favor de l'edifici nou i de l'usuari, de les dues coses. Estic absolutament a favor de la rehabilitació, només faltaria, perquè a més és el que tenim i és el que hem de millorar. I amb això no hauríem d'invertir massa cosa més si volem aprofitar-ho. Però els edificis que no tenen premis, però que també fem, i que els fem pensant en la pobresa energètica, i no només amb la pobresa, sinó també amb el mínim consum, que això ens millora tots el medi ambient, no ho oblidem,
que aquest objectiu l'hem de tenir per davant, aquests edificis ens permeten no només fer que els usuaris consumeixin poc i tinguin molt de confort, sinó que si en un dels tallers haguéssim, potser alguns de vosaltres hi heu coincidit, hauríeu vist com moltes de les entitats que han invertit i han fet aquest esforç de fer edificis que puguin contemplar aquests supòsits, utilitzen a la pròpia edifici com a punt d'educació i d'inserció per a aquella gent que realment està fora o amb dificultats d'incorporar-se en una societat normalitzada i que a través dels educadors i de la pròpia benestar que tenen a l'edifici aprenen a viure d'una millor manera. Per tant, crec que sí, la rehabilitació, sí a favor dels edificis, amb o sense premis, això m'és igual, però sí a favor de l'usuari. Perquè l'usuari, perdona, però no és un bitxo. L'usuari és algú que només necessita un petit acompanyament per poder gaudir i aprendre i passar-ho molt bé en aquell edifici. Perdona, no m'has entès. El bitxo no és pejoratiu, és el robot i el bitxo. Quan fem un certificat energètic hem de pensar que ja està el robot. I el robot no té res a veure amb el bitxo. El bitxo sóc jo, sóc l'usuari, que em comporto en funció del que jo considero dels meus hàbits. Això és el que vol dir, no és pejoratiu, ni molt menys. És que el que t'estic intentant dir és que quan tu vius en un lloc que t'ofereix condicions, els teus hàbits immediatament es corregeixen. Com? Que els teus hàbits es corregeixen. I això està constatat. Et posaré en contacte amb les entitats que ho han fet i un dia vas i t'ho expliquen. Ells en saben molt més que jo. Els educadors de carrer que es dediquen a estar amb ells, te n'adones de gent que realment no sap com fer servir una dutxa o com fer servir una caldera de calefacció o com fer i que en el moment en què li dones les condicions adequades per fer-ho, immediatament s'integra. Per tant, l'usuari té la possibilitat de fer-ho si també se li dona la possibilitat. Per això he dit que hem d'educar els edificis i els usuaris, és això. Evidentment. Gràcies. I escolta'm, una cosa sobre l'obra nova. Tenim l'objectiu 20-20-20 en el 2020, però tenim un problema. Els edificis que farem seran molt, molt, molt eficients, però els que estan emitiendo, els jonquis del quilowatt són els que tenim, els anteriors al 1980. Si no actuem aquí, escolta'm, aquests continuaran degradant els nous. N'hi haurà nous molt eficients que es veuran perjudicats per les emissions dels existents. O sigui, la rehabilitació ha de ser prioritària. Bona tarda. Jo volia preguntar-li al Joan sobre el fet d'emergència de posar calderes als habitatges. Si aquests habitatges tots eren de la Generalitat, entès? O si heu pogut fer-ho amb algun altre tipus d'habitatge que fos particular o de lloguer? Nosaltres ho hem fet bàsicament amb els habitatges de la Generalitat perquè té un sentit que és un edifici públic amb qual es paguen lloguers públics i per tant si havia de ser un diner públic doncs que com a mínim anés en un lloc públic. Amb privats nosaltres sempre els hi hem recomanat però evidentment de moment no ho hem fet per falta de finançament i pel dubte que abans comentàvem amb gent de si en privat se'ls ha de subvencionar o no la instal·lació d'aquest tipus d'estufes, que quan ells marxen què passa amb aquestes estufes, queden al pis d'un propietari, se l'enduen, s'ha d'anar a ser un lloguer com es fa amb altres coses. Aquí en el cas dels pisos privats no s'han abordat, però és que el privat és important, però és que aquí comentaven edificis del 1980, jo no estic d'acord, nosaltres hem anat a pisos fets del 2000 que són lamentables de nivell constructiu, a nivell d'aïllaments, a nivell energètic. Per tant, ojo que no estem parlant dels edificis de 1980. Nosaltres hem vist pisos de protecció oficial fets fa 6-10 anys que són lamentables. Per tant, tenim un problema de pisos construïts de fa 10 anys. Clar, si els nous seran perfectes, seran energèticament amb consum quasi bé zero, que es diu ara, segurament, i esperem-ho, però els que estan fets fa 10 anys no ho són. Però aquests posteriors del 79, que és la primera normativa tèrmica aquí en l'estat espanyol, com a mínim algú tenen. O sigui, algú tenen, que és el que ha dit abans la Joana. O sigui, la primera normativa va ser l'ANC 79 a Espanya i en el 87 aquí a Catalunya. Per tant, evidentment, no és el mateix un edifici de l'any 65 que un de l'any 80, encara que el de l'any 80 encara és superineficient, evidentment, però no és el mateix. Jo he anat amb edificis de l'any 2000 de la protecció pública
i t'asseguro jo que és millor un del 1980 que un del 2000, si més no amb aïllaments, i t'ho puc assegurar perquè com comentaves tu, totes aquestes fotos que has posat tu aquí es donen en un edifici del 2000, infiltracions d'aire i no és de quantitat. El que he posat aquí és recent, és del premi, és de fa 4 dies. Doncs és això una miqueta el que comentàvem. Per tant, a mi no em preocupa tant els edificis nous com els que ja tenim. Ojalà els que siguin nous siguin molt eficients i no necessitem calefacció. De fet, hi ha proves, no és res que s'estigui aquí que no existeixi. Tant segurament a molts llocs de Catalunya, però a la comarca d'Osona, que és potser un punt més fred que altres llocs de Barcelona, hi són i funcionen. Per tant, no és res que no existeixi. Ara bé, la nostra resposta sempre és i mentrestant, els que ja hi són. Bueno, poso un moment... perdoneu. No, era per posar un moment al vídeo. Sí, només l'observació. A zona, oficialment es van construir pisos amb el mateix model que utilitzaven a la Turó, quan les climàtiques són molt diferents. Llavors, un sota l'edifici pot ser educat per allà, però evidentment l'altre no. Suposo que anava per mi, totalment d'acord i tota l'hora del món. Abans s'ha comentat que cada edifici ha d'estar dissenyat i projectat a un àmbit climàtic diferent i nosaltres ja us diem que a la comarca d'Osona els edificis que s'han fet segurament estaven pensats pel Maresme o, no sé, pel Carib, però a Osona segur que no, perquè només que vingueu 2 tardes, avui estàvem a 4 graus a Osona, avui. Per tant, ja us podeu imaginar, com molt bé comenta ell, que un edifici dissenyat i construït amb criteris d'un altre àmbit climàtic de Catalunya no té molt sentit. De fet, a nosaltres ens ha arribat a dir que no es podien construir millor els edificis de la comarca d'Osona perquè no podien afavorir la població de la comarca d'Osona amb una població d'una altra comarca. Per tant, s'havia de gastar el mateix diner euro d'usuari a un lloc que a l'altre. Són criteris econòmics. Poso un moment al vídeo. És només un minut, Fixeu-se en el que són les infiltracions. Sense comentaris. Moltes gràcies a tots i continuem la jornada.